us recomanem aquest llibre que es diu... La Jordina i el seu cavall blanc. I va ser creat per una noia que es diu Mireia Vila. És una història que tracta de dos noies que viuen una aventura i s'han d'ajudar per poder-ne sortir bé. Ens ha agradat per... Perquè les idees que ens traiem són que podem estimar qui vulguem i com vulguem. Hem de fer les coses per amor en vez de fer per poder i diners. No necessitem un home per fer qualsevol cosa. Perquè és un llibre que té poder. Que no fa falta un home a la història perquè la història acabi bé. Que els animals estimen igual que altres persones. Perquè transmet missatges positius. Perquè és una versió diferent a la que normalment coneixem. Esperem que...